esqueixar així amb els dits. És important no tallar-ho. Tu i jo hem menjat en bons restaurants, tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal. És un plat típic d'estiu i va molt bé perquè no s'ha d'encendre el foc. Tu i jo hem tingut coses similars, tu i jo hem tingut el cap ple de pardals. Aquí es mengen molts llegums perquè forma part de l'alimentació mediterrània. Plantem la tovallola, convido a un gelat, juguem a pala grella, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens cap a l'optimist. A la cala del costat dorm una estona que bufa la mar. Així estirada se'n veu espectacular. Llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes de final inesperat text abusiu. En tanta calor t'incorpores i et poses bé el banyador. Amb un brau calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Bon proper! Així doncs, si un dia vens i passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no fessin camí molt lluny.